Gravat. Ja s'està gravant. Hola, va, què parleu? Que bona, Noa! Va, que després us veureu. Hola. Què tal? Patín, que l'havies vist, aquest? Aquí a casa Hola. vegada. Hola. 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 Ah, sí que Hola. l'he vist. Molt bé, ara, disfressat. Aquí amb els cascos. Som els animals cupcakes. Carlos, què et sembla? Ningú no sap. Ara, Martí, ara m'agrada. És la meva huella. Ara. No. Va, què podem fer? Cantem una cançó o què, gravada? Quina cançó? Vale. Jo no la cantaré, Va, ho fem veure, que jo canto fatal. Va, qui es pensa una cançó? Qui se la pensa? Pusa. No, tio. Tussa no, una més fàcil. Jo me piro, si és Quina tu. podem cantar? Martina Gómez? O Laura? Quina podem cantar? O Clàudia, va, penseu una. Una fàcil, curteta. Un trosset. Sol Solet. Sol Solet. Solet, vine'm a veure. Preparats. Espera, Martí, espera. Preparats. 3, Aquestes les sabem, 2, 1, va. Sol, solet, Vine'm a veure, vine'm a veure. Sol, solet, vine'm a veure que tinc fred. Ara més ràpid. Si tens fred, posa la capa, posa la Posa la capa. capa, si tens fred, posa la capa i el barret. Bravo! La de 40 centímetres i mireu que no. Ara que paro això. Sí, no dic res. Pitjor, calla.